Germans, tot el que imaginàvem a Barcelona ho veig fer-se realitat aquí, al port de l'Havre. Creien que ens embarcaríem uns 20 icarians, però el desig de treballar en pro de la humanitat ha fet que les peticions per venir a Amèrica s'hagin multiplicat a tot arreu. El viatge ha estat un èxit. A Illinois, una de les tribus més nombroses i més veïnes a Icària, ens ha promès protecció a través del seu cap, un emigrant francès convertit al comunisme per la lectura del llibre del nostre mestre Etienne Cabet. Anem molt ben equipats i armats amb fusells. Ens hem instal·lat en una vall molt fèrtil on hi hem construït la colònia. Els mobles de la nostra cuina, una daga i un corn de caça són fets a mà per germans artesans de Bordeus. Tot està molt ben organitzat i m'és impossible pensar en cap possibilitat de fracàs. Diu que ens tornarà a escriure el mes que ve. Segur que seran bones notícies. Tots ens alegrem que el germà Rovira hagi aconseguit d'arribar. I esperem que la Candelària es pugui reunir amb el seu marit ben aviat. I ara hem de decidir entre els candidats qui serà el representant de Barcelona que acompanyi el germà Montaldo a l'expedició vinent. Després presentarem l'estat de comptes de la Caixa Social Icariana i els diners de les subscripcions i vendes de la revista. Ciutadà Clavé. Hola, Terrades. Salut a tots. Ciutadans, molts de nosaltres ens coneixem fa força temps. I amb en Montoriol, que és de Figueres, com jo, fins i tot hem lluitat amb les armes a la mà per la República. M'agrada el nom del vostre periòdic. La Fraternitat. Un dels principals idearis de la Revolució. Però a la darrera edició he llegit, i cito textualment, que a Icària la gent per comunicar-se farà servir globus aerostàtics. Utilitzaran ferrocarrils que pujaran i travessaran muntanyes. Ferrocarrils dotats de potentíssimes màquines. Navegaran amb naus per sota l'aigua. I que a Icària no hi haurà ni exèrcit ni tampoc presons, i que tot serà de tots. I com pagarà l'Estat als ciutadans? En espècies. No hi haurà res que es pugui comprar, ni res que es pugui vendre. Tots els habitants treballaran en l'ofici que han triat lliurement i el mateix nombre d'hores. Sigui quin sigui el treball realitzat. Sí, així serà. Anem a Icària! Doncs sabeu què en penso? Que sou uns babaus. Hi ha 20.000 icarians disposats a colonitzar gran part del territori de Texas i d'Illinois. Vinga, Clavé. Abdó, permeteu-me, vos no em coneixeu. Sóc el pare de l'Emília, l'esposa d'en Montoriol. Molt de gust de conèixer-us. Havia sentit parlar de vos. Éreu del gremi de passamaners. Un republicà de debò. És un honor que us recordeu de mi. Vaig combatre al vostre costat el dia que el general Espartero bombardejà Barcelona i contra les tropes d'en Van Allen. Un exemple de valor i coratge. Moltes gràcies. Les vostres reflexions són certes pels que pensin com vos. Però ara crec que serà millor que ens deixeu continuar l'assemblea. He captat la indirecta. Teniu raó. Disculpeu la interrupció. Abdó, espera. Crec que tu estàs lligat per una concepció antiga del món. Icària és el camí per ensenyar a la humanitat que això que volem és possible, que per construir una societat comunista cal començar de zero. Va, això que feu és somiar la revolució. La revolució s'ha de fer tocant de peus a terra. I només per la força s'obtenen les reformes de govern. Tot el que sé de política ho he après de tu, del teu coratge. Contra els carlins, contra l'exèrcit, defensant la nostra milícia nacional. Però jo no puc perdre més temps lluitant contra la ignorància. Com vols que fem avançar les nostres idees de progrés i de modernització enmig d'aquest combat cada vegada més sagnant entre els obrers i els patrons? Com? Sense perdre en l'intent la meitat dels nostres ideals.
Així és la naturalesa de l'home a tot arreu. No, això no és culpa de la naturalesa de l'home. Dóna-li una oportunitat. Treu-lo d'aquest ambient injust i ofegador. Lliure'l d'aquesta herència d'explotació i odi, i l'home renaixerà lliure i net. Dóna-li una oportunitat i et clavarà un ganivet així que giris l'esquena. Tot això m'ho començaria a pensar. Si anàveu a fundar un estat independent, si el govern dels Estats Units us concedia un territori en condicions favorables i fóreu prou gent com per composar una societat respectable i arrossegar els altres pobles amb l'exemple. Aleshores hi creuria. Però la vostra Icària es perdrà en un desert remot d'Amèrica. No servirà de res. I si no esteu alerta, ni tan sols aconseguireu d'arribar-hi. El govern de la reina s'ha posat nerviós amb la vaga i amb la proclamació de la república a França. Han dissolt la nostra milícia i aviat començaran els afusellaments i les deportacions a les illes Filipines. Ningú està segur. Vosaltres, els icarians, tampoc. El senyor Narcís Montoriol és a casa? No, és a l'impremta treballant. Tinc l'honor de parlar amb la seva esposa. Sí, que volien. Porto un ordre del governador. Si em permeteu, entrarem a fer una mica de registre. Quedeu-vos aquí. És un parent. És clar, això explica un comportament tan familiar. Suposo que ve de visita quan el senyor Montoriol està treballant per no destorbar-lo i poder disfrutar d'uns moments d'intimitat amb la seva dona. En fi, no es pot viure només de les idees. És lògic. Mare! Ha estat un plaer, senyora. Una altra nit mal dormida? I tot pel vostre invent. Bonjour, amic Rossell. Heu passat a buscar la peça? Avui ja la tinc. Si haguéssiu vingut a nit a Cala Violet, com us vaig dir, no faríeu aquesta caga de patibulari. No us canseu, piqueu ferro fred. Està bé, d'acord. Pas que em puc queixar de res. El vostre invent del corró de paper continu afegit a la impressora és una meravella. I els cartipassos es venen molt bé. Per mi sou un geni. Les vostres idees són diner segur, però això no és vida, Montoriol. Em feu patir amb la vostra actitud puritana. És qüestió de paciència. D'això volia parlar-vos. Quan els salvatges d'allà baix siguin vençuts per l'esperit republicà com aquí, us n'anireu a casa vostra. N'est-ce pas? Però us asseguro que us costarà molt de trobar l'ajut que us caldria per portar a terme les vostres idees. Jo no us puc oferir gran cosa. Però per començar, si voleu, us dono la meitat del meu negoci. Feu pujar la família a Perpinyà i quedeu-vos-hi. Us asseguro que en molt poc temps tindrem prou diners per afrontar tots els vostres projectes. Potser teniu raó. Hauria de pensar-ho. D'acord, penseu mentre jo preparo un bon esmorzar. Bonjour, el senyor Montoriol. Bonjour, allà el teniu. Terrades, casals!
Sembla que allò d'Icària se n'ha anat a fer punyetes, que Rovira s'ha suïcidat i que ara en Cabé és el dictador de la comunitat. Ja vaig advertir-te que l'aventura icariana era un projecte irreal. Totes les idees comencen sent irreals, però s'ha de tocar de peus a terra. Doncs ara tinc ficat al cap un vaixell que navegui per sota l'aigua. Ja hi tornem a ser, ets de por. El govern ha decretat una amnistia, pots tornar, però de moment desterrat a Figueres. És igual, fa 9 mesos que no veig l'Emília. M'imagino com et trobes. Sempre has sigut una persona plena d'idees, i això és bo si se sap aprofitar. Si se sap controlar bé. Del que ha passat a Icària, no creguis que me n'alegro. Aquest preu no m'agrada tenir raó. Ja ho sé. He vingut per oferir-te un càrrec en el partit que estem creant aquí a França. Estem en contacte amb persones molt importants per instaurar un sistema democràtic a Espanya. No es tracta de qualsevol cosa. Ja ho sé. T'agraeixo aquesta prova de confiança, però m'enyoro. Vull tornar a casa amb els meus. Narcís, ja era hora. Com us ha anat a Perpinyà? Bé, molt bé. Bé, a reveure. Sí, ja ens veurem. No, i només això. Quines ganes tenia d'arribar-hi. Té, gràcies. Gràcies. Com està l'amic? Bé. Què vol dir bé? Que passa alguna cosa? Res, l'Emília està bé. Si ens afanyem encara veuràs com el pollet surt de l'ou. Doncs per què fas aquest posat? És pel seu pare. Està fotut l'home. Benvingut, Narcís. Com ha anat el viatge? Bé, molt bé. Hola, Valdiri. Hola. Què, com va? Bé, benvingut. Hola, senyor Montoriol. Hola, doctor. Tot va com una seda. La vostra esposa està molt tranquil·la i la criatura ve amb normalitat. I ell? És preciosa. Quants cigarrets fa? Si les deus fer anar uns 4 cigarrets per minut. L'estic perfeccionant. Avantatges de l'exili. Hi ha molt de temps per pensar. Narcís, escolta... Voldria parlar amb tu, ara. Està bé. He fet de tu mentre has estat fora. No volia anar-me'n sense veure't. Vos no aneu enlloc que no sigui a Barcelona i el més aviat possible. No ens enganyem. No fotem. Ni tu ni jo no hem de fingir, com fan els rics, els aristòcrates i els missaires. La mort és aquí. Però no et pensis que m'hi he entregat. No. Miro d'escapar-me'n i de vèncer-la. Fins i tot faig trampes. Ara la tinc entretinguda explicant-li la meva vida. Com si no se la sabés, la mort, la meva vida. Teniu. Quins cigarrets marrodons que fa la teva màquina. Fumetal a la meva salut i a la salut de la República. És un gran invent, aquesta màquina que has fet. Doncs això no és res. Us explicaré un secret. Una idea nova que a poc ha anat prenent forma i que té més força que Icàries. És una màquina que pot canviar el curs del món. I vos m'heu d'ajudar. Narcís, llença'm una mica de fum a la cara.
tothom. Me'l recorda desgràcies sense el pare. I malgrat tot em sento bé i no tinc ganes de tornar. Jo també sóc molt feliç. I no vull que res ens pugui separar mai. Clar que no. Emília? Emília? Res ens separarà, res. Ni tot el que vull dins del meu cap. Com aquesta idea que m'obsessiona. Clar que no, és una idea molt bonica. De vegades penso que és un absurd. Una bogeria. No ho diguis, això. Tot anirà bé. Abraça'm, amor. Abraça'm. Bones notícies. Perdona que et desperti, però és molt important que parlem. Aquest és en Girbal de Portbou? Sí. Oh, l'has deixat molt bé. Has aconseguit que no se li noti gens que és un malparit que només mira per la pela. Però no caldrà que l'acabis. La teva carrera de pintor de retrats s'ha acabat. Ah, sí? Com t'ha anat? Amb tartana amunt i avall i xerrant pels descosits. Oi que a la gent li costa rascar-se la butxaca si no és per fer un negoci segur? Sí. Doncs tinc un grapat de gent disposada a fer societat amb nosaltres. Tenim un capital de 2.000 duros i tu cobraràs 30 rals diaris, de moment. L'escriptura la firmarem a cal notari Canyelles la setmana que ve. El corall els ha fet entrar. I la nova escafandra amb braços mecànics. Ja saps el que vol el poble, tothom vol màquines modernes, tothom vol progrés. Escafandra? No els has parlat del submarí? De moment no. Fins que no hagis acabat la primera memòria no els n'hi parlarem. Els farem venir a Barcelona quan tinguis els plànols definitius i la nau ja estigui començada. Tens raó. Hem de tornar. Aquí no tinc els llibres que haig de consultar. Tranquil, continua donant-li voltes. Demà anem a Sant Feliu de Guíxols a veure una persona que m'han recomanat. I la setmana vinent, a cal notari i cap a casa. Pare. Mira. No ho pintis tan fàcil, Martí. El que anem a fer és molt i molt complicat. Hi ha 1000 qüestions per resoldre. Potser ens precipitem. Et conec de fa molts anys i comprenc el que sents, però et juro que aquesta vegada te'n sortiràs. He venut una part de l'impremta i la invertiré en la nova societat. Ja està fet, Narcís. Has trobat una idea genial, una idea que enlluernarà el món. L'has ben trobada. Pare, vols quedar-te tu el gatet? Iana, bonica, et té. És preciós, eh? On l'has trobat? Me l'ha donat la Marta de la lleteria, però li haig de donar menjar. No t'amoïnis. El pare t'ajudarà a cuidar-lo. No li faltarà res. Li hem de donar espines. Espines. I toll també. Hi ha el mestre Oliu. Sí, és allà dins. Sí, mira, és aquell. Senyor Oliu. El senyor Montoriol. Hola. El que vosaltres voleu és un peix de fusta que faci de vaixell. I què voleu que us digui? Poc hi veig massa inconvenients, no senyor? Seria com ara aquest buc, però amb ses quadernes circulars perquè tanqui per dalt i tot. Quadernes el·líptiques. Sí, i esvoltant un altre buc. Molt bé, senyor Oliu. El senyor Montoriol torna a Barcelona i si us interessés la proposta, caldria que hi anéssiu a viure el temps necessari per construir la nau amb en Josep Misser, que és qui ens ha recomanat de parlar amb vos. Ah, en Josep Misser, us heu encomanat el millor sant. És un home de girar-se tots els vents. Vaja, que no cal que parlem més. Estaré a la vostra disposició d'aquí un mes, quan hagi acabat la feina que estic fent. Amic meu, acabeu de posar un peu als anals de la història dels invents universals. Així mateix, ho diré ratllant de la meva dona. Així potser me deixarà marxar una temporada de Sant Feliu. Gràcies, Oliu. Ara sí que estic segur que res ens aturarà. Imagineu-vos que la carcassa arriba fins aquí. Corle, mira, tu faràs la Puja a la torreta. Aquí. Posa't dret.
Relaxeu-vos, cap oxidació. Dóna-m'ho! No, això serà... Oriol, Ampliem, anem per dinar? No, és insuficient. Mira, però els vidres... És aquesta mateixa inclinació. No té importància. Sí que en té. Jo estaré a la torreta, i ho sé. Escolta, Carlet. Narcís, pots baixar? Ho heu trobat? Sí, ja vinc. És això. Hola, Narcís. Hola, Casals, quant de temps sense veure's. Em sap greu que ens veiem en aquestes circumstàncies, però he volgut dir-t'ho personalment. L'Abdó Terrades és mort. Quan ha sigut? Fa 15 dies. A Medina Sidònia. Andalusia. Sí. No ha aguantat més d'un any de desterrament. Cinc moixons, un ral. Heu apujat els preus. Com és, això? Vius costen més de casar. Ja, però la setmana passada també me'ls portàveu vius i era més barat. Sí, però aquests d'avui són molt més grossos. Ah, està bé. Però la setmana vinent, el preu d'avui, Seran moixons petits. Ah. I no necessiteu sargantanes pels experiments? No. Teniu el ral. Rates? No, no. I granotes? Te la guardo. Bon dia. La reunió és a dins. Ja podeu passar. Ah, moltes gràcies. Se m'ha fet tard, ho sento. La diligència de Girona no ha sortit a l'hora i... Us espero. Gràcies. Ja podeu marxar. No vol granotes? Quines granotes? Benvingut, senyor Carreras. Us estàvem esperant. Endavant. És en Carreras del Sud. Perdoneu, se m'ha fet tard, ho sento. La diligència de Girona... Senyor Carreras, fa poc que hem començat. Senyor Carreras, pot seure aquí. Gràcies. Bé, fetes les consideracions prèvies sobre l'accés a determinades profunditats on hi ha el corall i els perills que signifiquen, he optat per una solució que revolucionarà els criteris de la navegació tal i com els coneixem. Una nau inspirada en la naturalesa, en els peixos. Una nau submarina que navegarà sota l'aigua i arrencarà del mar el corall més profund. Una altra vegada. Oh, mireu, una granota. Perdoneu, no sé pas d'on t'ha sortit. Vet aquí un accionista amfibi. Podrà demanar balanços amb coneixement de causa. Senyor Montoriol, tornem al tema que ens ocupa. El que ens heu explicat resulta una sorpresa per la majoria de nosaltres, segurament per tots nosaltres, tant pels que ja som socis, com pels amics als qui hem recomanat que se'n facin. La majoria som figuerencs, com vos, o empordanesos. I de bona fe hem invertit en una societat per anar a buscar corall a partir d'un enginy inventat per vos i que el senyor Martí Carler descrivia com una escafandra amb braços mecànics. Avui, després d'un dia de diligència, ens trobem aquí i se'ns parla d'un vaixell que va per sota l'aigua. No us ofengueu, senyor Montoriol, però tot això me resultaria molt sospitós si no tingués com tinc àmplies notícies de la vostra honorabilitat.
Escolteu, senyor Capmany. Vos sou un empresari. I sabeu que si existia un vaixell com aquest, vos seríeu el primer en duplicar la vostra inversió perquè ho trobaríeu lògic. Voleu seguir-me, si us plau? Per aquí. Una màquina d'aquestes característiques, un submarí, podria arrencar més corall i durant més temps que no pas un estol de corallers grecs. Tot el que digueu podria ser veritat, senyor Monturiol, si existís de debò. Esclar, té raó. Doncs això, que sembla un somni, és només a 2 passes de ser una realitat. Veniu amb mi, sisplau. L'hem batejat amb un nom que ve del grec. Ictineu, el vaixell peix. Voleu fer cap pregunta? Hi ha algun detall que no hagi quedat prou clar? Un invent curiós, Monturiol. Molt curiós. Però on te van les veles? No siguis animal, Carreras. Bé, volia dir els rems. On te van els rems? Monturiol, us felicito de tot cor. I us demano disculpes per la meua desafortunada intervenció en l'assemblea. Com a figuerenc me'n sento orgullós. És un projecte magnífic. De veritat. Estic segur que farem calés. Quan penseu tenir-la a punt? Aviseu-me amb temps el dia que el vareu. Baixaré de Roses expressament per veure. Jo també. I jo també baixaré. Senyors, caldria que tornéssim a la reunió. Queden alguns aspectes econòmics que convindria parlar-ne. Deutes. Segur que parlarem de factures i deutes. Vicent, desperteu-vos. L'hora ja ha arribat. Els pescadors han dit que la tempesta està mainant. Vaig avisar Narcís. Perdoneu, Carler, que us recordi les normes, però com a capità de la nau em pertoca de fer-ho a mi. Esclar que sí. Em concediu l'honor de tocar la campana? Concedit. Jo us avisaré des del despatx quan el senyor Monturiol hagi donat el seu consentiment. Hem de fer les coses amb ordre. No us ho prengueu malament. Va, nois, amunt! Ja ha arribat l'hora! Vinga, amunt. Que no quedi cap passada per terra. Espaveu! Aneu a buscar els cavalls. Anem. Obriu les portes! Obriu les portes! Porta els cavalls aquí. Ei, porta els cavalls aquí. Baixarem només fins a 20 metres. I només nosaltres 3. La tripulació que es quedi a la barca. Aneu bé. No hem de prendre cap risc. Pare, em deixes que vingui amb tu? Si et passava alguna cosa, qui cuidaria de la família, si no? D'acord, però porta't l'espartero. D'acord. Si ens trobem una sirena, ell t'ho explicarà. Té, agafa això. Molta sort, senyor. Anem, allà va, anem molt més.
Cas, Pascal. Traieu l'escala. Endavant, endavant. Deixeu anar l'anguila. Qui veu les amarres? Qui veu? Qui veu? Llenç a l'aigua. Recordeu desenganxar les cordes! Bona sort! Gràcies. Accioneu l'hèlix. Pareu. Obriu les aixetes d'admissió. Immersió. Tanqueu les aixetes. Tranquil·litzem-nos, Emília. No hi ha cap perill. He pres les meves mesures de seguretat. Escolta, Martí, tu creus que els gats saben nedar? Ai, Anna, quina angúnia, només faltes tu. A punt per les veixigues de flotació. Estabilitzeu la nau. Nau estabilitzada. Accioneu l'hèlix. Virem a estribord.
Acció. Preparats per expulsar l'aigua dels dipòsits. Mireu! Què hi fot aquí, aquest escapulari? És una conya d'en Carler. Quins collons? Aneu a seure, ha arribat el moment, tot ajuda. Tot ajuda? 7 estornuts del diable, 7 republicans federals igualant-se als animals se fan dignes d'un estable. El rancor és implacable contra el Déu verdader. Metge, ateu i diputat, fareu la fi de Voltaire. Ja. Expulseu l'aigua dels dipòsits. Aigua expulsant-se. Tanqueu les aixetes. Aixetes tancades. Senyor Montoriol, això s'ha de celebrar. Aneu amb el gat, Oliu. Rellam de gat, vine aquí. És un geni. Els que se'n fotien s'hauran de ficar la llengua al cul. Serà un càstig exemplar. Exacte. Perdona, però estic tan emocionat. Visca el Montoriol. Visca l'Ictineu. Montoriol, quina alegria de veure't. Emília, fas molt goig. I les nenes? Són a casa amb l'àvia de Figueres. Quina parella tan bona feu. Romeo i Julieta surten a passejar. El temps no passa per vosaltres. Mira com tinc els ulls en cel de l'emoció. Els fas cantar tan bé, tu fas màgia amb les veus de la gent. Em faràs posar vermell. Clar que sí, en Narcís i tot feies cantar les reunions icarianes i mira que... De fet, tens raó. He millorat molt, eh? Si vols surto i t'ho demostro. No cal, et crec. M'han dit que les proves del port són tan espectaculars. Haig de venir a veure el teu invent. Tothom en parla. I molt bé, per cert. Sí, hem fet més de 20 immersions. Hi ha molta gent que ve al port a veure-les quan les fem. Escolta, he vingut a demanar-te que m'ajudis. Necessito que els de dalt sàpiguen que el que estic fent és més que un espectacle. Mira, la reina ve a Barcelona i l'he convidat a venir al port a veure el submarí. La reina? I no li farà por que la convidi un republicà? Li he enviat aquesta carta. Disculpeu-me. Mestre, hauríem de continuar el programa. Sí, ja vinc. Està molt ben escrita. El que més m'agrada és aquesta frase. Mi propósito es que Isabel II de España se convierta en Isabel I del mundo submarino. Sublim. Pots comptar amb nosaltres. Li cantarem el Glòria a Espanya i segur que pica. Gràcies. Tireu aquest cap, lligueu-lo. Senyors, a la feina. Avui hem de quedar bé. Misser, us prego que com a capità de la nau no permeteu heroïcitats inútils. No fem bestieses. Tot es farà segons les normes. Anem al rem, mestre Misser. Mestre Misser, no us sembla que quan entreu per s'escotilla és com si entréssiu en un bagul? El bagul que vos dieu no s'hi entra a peu dret. Ei, vosaltres, ja ho hauríeu de saber. preparats?
Bueno, ahora he efectuado una inmersión y permanecerá un tiempo debajo del agua. Claro está que podría estar sumergido durante una hora. Por supuesto, por supuesto. Capitán Lobo, su informe elogiando el invento del señor Monturiol es muy exacto. Le felicito, le felicito. Estoy francamente impresionado. Gracias, señor. Si me permite, creo que el presidente del Ateneo catalán, el señor Juan Adell, quiere hacerle entrega de un dictamen que el doctor Letamendi y varios miembros de la Junta han efectuado sobre el Ictini. Muy bien. ¿Viajaron ustedes en el Ictini? Sí, mi general. El doctor Letamendi. Él ha descrito la grata experiencia de la inmersión con todo detalle en el memorándum. Capitán. Esperamos del gobierno un apoyo para nuestro inventor. Su titánico esfuerzo lo merece. ¡Mire! ¡Es fantástico! ¡Ha emergido! ¡Qué resistencia! Presencié las pruebas del Nautilus en Florida y les juro que no aguantó más de 5 minutos bajo el agua. Chiffré, ¿qué opina usted? No ha dicho nada. Mon general, con unas cuantas máquinas submarinas como esta en nuestra armada, provistas de cañones, claro está, no estaría tan preocupado de tener que enfrentarme algún día con los norteamericanos. Le parece estar escuchando a su padre. La misma obsesión con Cuba. Usted no, mon general. Señor inventor, muchísimas gracias por sus atenciones. Gracias. Señora, ha sido un placer. Para ti. Perdoneu. Amic Monturiol, em sap molt greu haver-vos fet esperar. Sabeu, la meva mare arriba demà de París i el cervell està ben esbarat. Li tenen por una setmana abans, van de bòlit. Gran prova la de l'altre dia. O'Donnell estava molt content. Sí, va anar força bé. Llàstima que la reina no hi va poder anar. Estava a Montserrat, ja sabeu, la devoció és el primer. Benvingut. Gràcies per haver acceptat la meva invitació. Gràcies a vos. Veig que estàveu contemplant el meu quadre preferit. Els que hem viscut a Cuba vivim sempre amb la nostàlgia d'aquell paradís. Es pot dir que sóc ciutadà del món. El meu pare em va parir així. Va fer fortuna a l'Havana, volia anar a Nova York a ampliar el negoci. Allí va posar-se malalt i en Downing, un banquer, l'acollia a casa seva. Tenia una filla, la Judit, i el pare. S'hi va casar. Vet aquí com és que sóc, mig català i mig yanqui. I ara? Visc entre París, Arenys i Madrid, però si d'algun lloc em sento fill és de Cuba. Amic, allà la vida és una altra cosa, es viu més amb els sentits, més obertament. Oi que m'enteneu? Per cert, us agradaria fumar-vos un habano més autèntic impossible? Sí? Oi que sí? Ignacio, avisa Aide. Segui. Senyor Monturiol, parlem de negocis. Mireu, estaria disposat a posar 5.000 duros a la vostra disposició. L'altre dia al port em vaig quedar meravellat amb el vostre Ictineu. És un gran invent i m'agradaria col·laborar-hi dintre de les meves possibilitats. M'acceptaríeu com a accionista? Penso que podria ser-vos molt útil a la vostra empresa i em fa molta il·lusió. M'he informat també de les vostres gestions amb el Ministeri de Marina i estic disposat a ajudar-vos en aquest terreny. Em fan bastant cas a Madrid. Què em dieu? Bé, la veritat és que
Estic agradablement sorprès per la generositat de la vostra proposta. Ja sabeu el que passa. Vos heu tingut la idea i jo tinc els diners. Senzillament he pensat que podria ser-vos útil. Us estic molt agraït. Si visqués el meu pare. Li agradaven molt les màquines. Quan va ser alcalde de Barcelona, va fundar el cos de bombers. Su cigarro, señor. Espero que le guste. Gracias, señorita. ¿Usted quiere uno, patrón? No. Está bien heredita, es uno para mí también, tesoro. Teniu, jo sé que a vos d'ambició no us en falta i en canvi m'imagino, i perdoneu-me, que debeu anar una mica just, que ho teniu tot invertit en el projecte del Ictineu. De manera que us convido, veniu amb mi a l'Exposició Universal de Londres, la gran exposició d'obres de la indústria de totes les nacions. Fuego, señor. I al mateix temps aneu rumiant en el que penseu demanar-li al govern. Us asseguro que estem bastant convençuts. Su puro, señor. Voleu dir? Hi ha un dictamen desfavorable. Ja ho sé del director general d'Enginyers de la Marina, però ara això està superat. Quan tornem de Londres i París, hareu d'anar a Alacant per a fer una prova davant del ministre. I això... Buenas tardes. Això és el que comptarà. Ens n'anem al moll a preparar-ho tot. I si el ministre us fa quedar amb gana, no patiu. Tant sí com no. L'Oliu vol preparar un suquet. L'últim suquet del condemnat. Qui sap si tornarem a sortir. L'Ictineu està a ses últimes. A cada bugada perdem un llençol. Teniu raó, Oliu. Cal que convencem el ministre. Reviseu sobretot la torreta lateral. És la part de la màquina que em preocupa més. No patiu. Tot anirà bé. En marxa! I que aprofiti. Por favor. Bienvenido, señor inventor. Adelante. Señor ministro. Siéntese y coma, señor Monturiol. Gracias. Ha estado usted en Londres, ¿verdad? Sí, he estado visitando la exposición universal. Vaya, qué interesante. Ya nos comimos unos bogavantes esperándole. Bienvenido, señor Monturiol. Soy Pedro Miranda, periodista, y he venido a cubrir su exhibición para el Heraldo. Mucho gusto. Mandaré también crònica para Barcelona, claro está. Li certifique que és un honor per a Alacant que hagi escollit la nostra ciutat per eixa transcendental prova del seu barco. Bueno, barco, nave pez. També podeu dir-ne submarí. Aquesta prova d'avui serà l'última que farem amb aquest Ictineu. Aviat començarem la construcció d'un nou submarí en el que podrem resoldre la totalitat dels problemes que... Hola, Narcís. Hola, Martí. El tros de Madrid a Saragossa cada vegada se'n fa més llarg. Després, amb el tren des de Saragossa, encara pots dormir. No fas massa bona cara. Les coses a Madrid no han anat gens bé, i Alacant va ser el caos. El ministre anava tip com un porc i a mitja demostració es va marejar. Ell i la comitiva els hauries d'haver vist tots abocats a mar, descanviant la pela. L'Ictineu va tenir un bon comportament, malgrat les onades. El ministre, per treure-se'n al damunt, em cita a Madrid. Hi vaig, i no he aconseguit que em rebés en les 2 setmanes que he estat allà. Estic mig refredat, fart de tanta sarsuela. I l'Emília, que no ha vingut? Li passa res? Les nenes estan malaltes. No, estan bé. Ai, no ho entenc. Mira què diuen els diaris. No encaixa. Aquí tothom pensa que vas triomfar. Gran éxito del Ictinio en su presentación ante las autoridades en Alicante. Sí, el cas que em van fer. Paraules. El ministre també em va assegurar que faria arribar l'Ictineu a Barcelona. Això ho ha complert. El van descarregar d'un vaixell de l'Armada abans d'ahir. Ja és al taller. Pobre Ictineu, el que ha hagut de suportar. Res, aigua passada. Escolta, anem a sopar a les 7 portes. He de consultar-te un parell de coses urgents. Que passa alguna cosa? Carler, que et conec. Res, què vols que passi? Va, anem. Tinc l'honor de dir-te, en nom de tots els catalans i de tota la humanitat, gràcies, Monturiol. Gràcies, insigne inventor. Tu sol dones glòria a tota una ciutat, a tot un país.
Proposo des d'aquest moment fer extensiva la subscripció popular a tot Espanya per tal que el segon Ictineu sigui no només un projecte, sinó una realitat que honori a tothom. Gràcies per les teves paraules, Altadí. Sí, a Madrid. Ni la monarquia ni els representants de l'Estat no ho volen entendre. És perquè viuen d'esquena al futur, d'esquena al progrés. I només es preocupen de subsistir i d'anar tirant. Crec que ha quedat demostrat que l'Ictineu no és un somni, ni una cabòria, ni una bogeria. La navegació submarina és un fet, una porta al futur. Malgrat els entrebancs, la falta de diners, tot ho podrem superar si vosaltres m'ajudeu. Faré un segon Ictineu. Més ben dit, farem un segon Ictineu. I si cal, el farem nosaltres sols. Ja estem en marxa. Ara ve la gran feinada. Homenatges a Girona, Figueres, Berga, Manresa. Serà un passeig triomfal i esgotador. Ciutadans, amics, donem la benvinguda al nostre heroi, el català més estimat, en Narcís Monturiol, l'inventor del vaixell peix. Sapigueu que el consistori de la nostra vila ha decidit nomenar-lo ciutadà d'honor i també ha disposat que es col·loqui el seu retrat de cos sencer al Saló de Sessions. Ciutadans... L'Altadill m'ha enviat un telegrama. Hola. El govern està impressionat per l'èxit popular d'en Narcís a Catalunya. Han cridat els diputats catalans i els hi han dit que li donaran l'ajuda. Demà surt una reial ordre al butlletí oficial. Volen que vagi a Madrid de seguida. Què et sembla, Emília? Mira, Martí, demà no vindré a Girona. No em necessiteu, la subscripció anirà igualment bé. En Narcís s'ho mereix. Però... La insigne poetessa Massanés González. Amics, amigues, dedico aquest poema a l'inventor Monturiol. Es diu La hija de Dios. Diu així. No puede la malévola ignorancia matar al em fa l'efecte que començo a no tenir lloc en aquest projecte. aliento de su boca con estulta arrogancia y extinguida jamás será su esencia, pues hija de Poca Jehová cosa hi la puc fer, humana ciencia, si esconde si no su quedar-me a port. existencia. Mil símbolos sublimes y ostentosos revelan sus destellos luminosos. Buenas tardes, inventor. ¿Le apetecerá un refrigerio, supongo? Bueno, sí, gracias. Merienda para dos, Laureano. Sí, señor. Enseguida estoy con usted. ¿Ha tenido buen viaje? La diligencia desde Zaragoza es una pesadez. Sepa que todo cuanto diga llegará a oídos del ministro. Bueno, a ver qué nos trae usted. Este es el segundo Ictineo. Pero en realidad lo que me gustaría construir con la inestimable ayuda de este ministerio es el Ictineo de guerra. Una poderosa arma bélica. Ningún país tiene todavía nada semejante. ¿Quiere? Fíjese aquí, ¿lo ve? Cañones. Cañones y cañones. Un auténtico señor del mar. Aquí tiene la memoria del proyecto. El nuevo Ictineo, según veo aquí, pesará 1.200 toneladas. Exactamente, y podrá albergar a 250 hombres.
Para ello habrá que crear una escuela de navegación submarina. Harán falta especialistas en nivelación de las vejigas de flotación, fogoneros que mantengan el fuego submarino, maquinistas y aireantes que cuiden de la pureza de la atmósfera. Lo que usted propone es muy serio. Claro. Suplico a vuestra excelencia que me diga si el gobierno de su majestad está dispuesto a emprender la indicada construcción del ictíneo de guerra, para lo cual vuestra excelencia me ha llamado a esta corte. Ni el interés del invento ni mi reputación permiten que yo permanezca por más tiempo en una inacción que me humilla. Buenas noches. Buenas noches. Si el gobierno no puede o no quiere dar cumplimiento a la Real Orden del 12 de julio último, vuestra excelencia comprenderá que debo apelar a todos los medios, por extraordinarios que parezcan, con tal que me conduzcan a la realización de mi proyecto. Queda constituïda a Barcelona la Societat Comanditària la Navegació Submarina, sota la raó social de Montoriol, Font, Altadill i companyia, presidida pel senyor Joan Tutau, amb un capital social subscrit de 58.900 duros. Els accionistes de l'anterior societat podran integrar-se en aquesta i se'ls reconeixerà una participació de... Si us plau, podríeu pujar una mica més el llum? De 1.000 rals. I ara procedirem a la signatura. Déu vos guard. Hola, noi. Hola, què tal, senyor Calvet? Arribo una mica tard per culpa del tren. Ja, portes els planos? Sí. El senyor Montoriol ja el coneixes. El senyor Joan Monjo, l'arquitecte naval del segon Ictineu. Aquest jove és en Josep Pasqual Deó, enginyer industrial, el millor de la promoció i admirador vostre. Com a subdirector de construccions de la companyia, em plau donar-vos la benvinguda a bord, tot i que sóc com vos nou a l'empresa. Quan podràs començar a treballar en el motor de vapor? Ara mateix tinc algunes idees que voldries posar. Però abans, no sé si és oportú, però m'agradaria veure els treballs del segon Ictineu. Em costa imaginar-me. Una cosa són els planos i l'altra la realitat. Veniu, us el mostraré. Ah, clar. Descomposem el clorat potàssic i... Ei. Vols dir que no és massa jove? No, és una ment privilegiada. Si tu ho dius. Està bé. Ja li tenim el peu al coll. I ho hem fet sense ni un duro del govern. Sí, però no entendré mai aquest país. Vols saber números? Digues. La subscripció és un èxit a Madrid, precisament. Abans no acabi l'any, haurem recaptat 20.000 duros i la reina ens en dona 4.000 de la seva butxaca i alguns Les ministres... butxaques de la reina són les nostres butxaques, Martí, no té cap mèrit. L'Altadilla Cuba ha recollit 20.000 duros més. Zavala rebrà els delegats de la Diputació Catalana demà passat per parlar d'una ajuda estatal al projecte. Els convidarà a berenar, sempre berenen. Refrigerios en lloc de calés. Què volia, Josep? És important que parlem. Digues. Hem d'aturar la construcció de l'Ictineu fins que no estigui resolta l'aplicació del motor de vapor. Suposo que ja ho deus tenir gairebé resolt. Això és el que em vas dir la setmana passada. Per què l'hem d'aturar? El motor hauria d'anar aquí. Tindrà molta tècnica i no ho he fet a cullerades, sinó a pelades. Només volia dir-vos... En qualsevol altre... No fos cas que la diligència salpés sense mi. Adéu-siau. Pareu la tracció!
Estabilitzeu la nau. Nau estabilitzada. 40 metres. 40 metres! Amics, hem arribat a 40 metres. Cap nau submarina ho havia aconseguit abans. Ens hi estarem 6 hores. Ara podem dinar. Després farem unes proves amb foc exterior i podrem tornar a la superfície. Quina gana. Passa la bota. I era hora i tenia fam. No. Era un porta de vi. Veu de cos! Vosaltres, sou d'aquí? Sí, senyor. Entregueu aquest ordre del governador al senyor Monturiol. Tan bon punt desembarqui. Així ho farem. És un ordre de prohibició a les proves amb explosius al port. Cap seu! Canó carregat. Preparats per tornar a disparar. Pugeu a dalt, ho veureu millor. Pugeu. Ei, compte amb l'esquena. Què us sembla, Carler? Ara ja podreu dir que heu estat sota el mar. I no sé nedar. Fa estona que sento la campana que toca morts. No patiu. Només som 8 metres sota l'aigua. Per cert, ja heu dut l'escapulari, suposo. Ordres per a disparar? Atenció! Dispareu! Extraordinari. Carler, gràcies. Gràcies a tots. Ha estat una bona pensada aquest viatge submarí. Què us passa? Esteu blanc com el paper. Oh, no, estic emocionat. I jo. Com una sopa. Narcís, aviat aquesta màquina serà imprescindible. Espanya la necessita. Jo conec bé el que es manega a Cuba. Els nord-americans són ambiciosos. I la nostra flota té 4 vaixells de fusta per parar-los expresso amb l'ictineu de guerra. Que vinguin els americans, els anglesos, els holandesos, el que sigui. Ja veuran. Hem de continuar invertint i experimentant. Aviat instal·larem el motor de vapor que ha dissenyat en Josep Maria Pasqual. Senyor Monturiol, puc preparar l'emersió? Sí. Perdoneu, senyor Xifré. Feu. Preparats per l'emersió! Tot plegat, senyor Xifré, és una qüestió de temps i de diners. Ja. Bé, jo crec que el govern, tard o d'hora, reaccionarà. I si no ho fa, buscarem un altre. Oi? Americans o espanyols, què se'ns en dona a nosaltres? Accioneu l'hèlix! Va, Monturiol, sortim que fa molta calor. Anirem a sopar i al teatre. I parlarem de negocis. I riurem, que ja us convé una mica. Atureu l'hèlix! Com sabeu, el segon ictineu està fent proves de profunditat des de fa una setmana. Hem arribat als 40 metres i l'aire a l'interior de la nau ja és completament respirable. I demà comencem la instal·lació del motor de vapor. És lamentable que Capitania ens hagi prohibit l'ús dels canons que vos havíeu instal·lat. Sembla clar, doncs, que les autoritats d'aquest país continuen posant traves al nostre experiment. Però saben que l'ictineu pot disparar. No, senyor Carler. La realitat és que els militars han perdut l'interès que tenien per la utilitat bèl·lica del submarí, en part per la manera de comportar-se amb el govern del senyor Monturiol. Si no tenim el corall i els militars no volen saber res de l'ictineu, on te queden els nostres interessos? Com podrem recuperar els diners que hem invertit? Amics, comprenc la vostra impaciència. Us asseguro que els fruits del meu ictineu no trigaran gaire a arribar, amb ajut del govern o sense. Volem alguna cosa més que paraules, Monturiol. Potser tot plegat ha acabat sent un modus vivendi per vos i pels vostres amics. Viatjar, sortir als diaris, anar fent en una paraula. I perdoneu-me si parlo tan clar. Tinc una informació que potser us tranquil·litzi.
Em plau comunicar a aquesta honorable junta que el senyor Xifré ha fet una aportació econòmica que evitarà la suspensió indefinida de les proves i farà callar les protestes. El senyor Xifré marxa a París una temporada i abans de marxar ha volgut deixar clar que confia en l'empresa. I us demano, si us plau, que feu el mateix. Amics accionistes, a mi m'agradaria recolzar el que acaba de dir en Monturiol amb les següents paraules. No hem de caure en el desànim. Mireu, tinc el projecte de fer arribar a persones del Ministeri de la Guerra dels Estats Units d'Amèrica les idees de Monturiol sobre el submarí de guerra. Mireu, les recents batalles marítimes han obert els ulls als vencedors de la Guerra Civil Americana. I fixeu-vos si és important, perquè si la Marina Espanyola no vol enfonsar vaixells americans amb el Ictineu, ho farà la Marina Americana amb els vaixells espanyols. Potser això desvetlla el govern de Madrid, que acabarà comprant a l'estranger pagant a preu. Entre nostres els ànims nobles, els tirans que ens han subjugat, els tirans que ens han subjugat. Anem, anem. Diuen que he perdut aquests darrers 3 anys buscant la quimera d'un motor submarí. Si hagués anat a la pesca del corall per enriquir-me, ara la societat tindria capital propi per investigar sobre motors submarins. Bona nit, Anna. Què fa el pare? Està bé, gràcies. Hola, Anna. Què fa el pare? De moment els tracten bé. Sembla que es deixaran sortir demà o demà passat. I el senyor Pasqual? I sóc senyoreta Anna. Per què em demanava? No voldria pas que li vingués a desembossar la xemeneia de casa seva. El papa m'ha donat uns papers per vostè, uns croquis. Vos mateix, monjo, mireu de què es tracta. És un canvi en l'aïllament tèrmic. Interessant. Escolta, vaig al taller i ho dibuixo per encarregar la peça demà a primera hora a la Poltano. Molt bé, ja us espero. Bona nit, senyor monjo. Bona nit, Anna. Quina llàstima. El què? És una llàstima que una noia tan inquieta com tu no pugui entrar a l'Ictineu. Ni tu ni cap dona. I què? He vist els planos, he vist com el feien i recordo perfectament els 2 baraments. Sí, però no és el mateix. Amb aquest mirinyac seria impossible. Encara que s'hi pogut entrar una caldera de vapor a trossos per una escotilla de 50 centímetres, també hi podria entrar una dona. És una idea, mira. Tot això ho dius perquè no em creus capaç. Doncs sóc una Monturiol. I puc ficar-me per una escotilla d'aquesta sense que tu intervinguis, Pasqual d'Eop. No et giris. Espera, què fas? Que prendràs mal? Deixa, ja entro jo, que queda encendre les espelmes. Mira, veus? Peça per peça. I aquí juntem els trossos. Això és el motor de superfície. Aquell d'allà és el motor d'anar per sota l'aigua. Té més de 3 cavalls i mig. I això és la caldera, que manté l'escalfor per l'acció d'aquests cilindres que són les barres de foc submarí. Què et sembla? Anem cap allà, cap a la proa. El teu pare és molt tossut, Anna. I tu també. Jo prou que ho soc, però tu no em No deixes. canviïs de conversa, com sempre. Saps què? Mira, aquí dins hi farà una calor de 40 o 50 graus. Per més que el teu pare li doni voltes i voltes a l'aïllament de la caldera, jo no crec No que... siguis pessimista. Quina temperatura hi deu fer aquí, ara?
Ui, tinc molta calor. Sí, fa calor per l'emoció del moment. L'escalfor que sento no l'he sentit ni quan estic sudant la caldera. Mira com brilla el mar. És la lluna. Jura'm que també sents altres coses. Que sents el mateix que sento jo. T'ho juro, amor. Apagueu el motor de superfície! Motor apagat! Embregueu el motor submarí! Motor apagat! Aixeca la missió! Pizza! Iniciem la immersió! Tanqueu les aixetes! Aixetes tancades! Activeu el foc submarí! Foc submarí activat! No podrem baixar més de 4 metres. No ho resistirem. Desempregueu el motor. Obriu les vaixelles de flotació. Ningú ha ordenat de desembregar el motor! Un nou motor demana un nou tireu. No ens en sortirem. En Pasqual té raó. La nau no té condicions. L'atmosfera és irrespirable. Va. Apagueu el motor immediatament fins a nova ordre! Vicé! Com a capità de la nau, ordeneu d'obrir les vaixigues de flotació i les comportes de llast immediatament! Senyor Monturiol, m'autoritzeu a activar les vaixigues de flotació i obrir les comportes de llast? Senyor, la vostra filla i jo ja fa temps que parlem. Amb tot el respecte que us tinc, i en nom d'ella i en el meu, voldria demanar-vos permís per casar-vos. Perdoneu, amics. Deixeu anar el llast Quines són les vostres ordres? Deixeu anar el llast d'emergència! Llast d'emergència! Pel que fa al grup que represento, us haig de dir que hem reclamat les imposicions per via Jo judicial. també ho faré. I jo. I tots els que estem aquí. I si els diners no hi són, embargaran el submarí per liquidar el deute. Senyors accionistes, hem fet amb èxit proves de llum submarina amb enllumenat oxídric exterior. Hem aconseguit generar gasos per les veixigues natatòries. Regenerem l'oxigen del buc amb el purificador d'aire. I l'utillatge i les pales articulades per recollir el corall funcionen. Sí, però amb aquest motor i aquest ictineu no es pot obtenir la força i la mobilitat necessàries. I
No hi ha garanties que un nou Ictineu sigui la solució. Jo crec que sí, al 100%. Vos sou ja mig gendre del senyor Monturiol. La vostra afirmació pot ser condicionada i no estrictament tècnica. Li pregaria que no entréssim en aquests terrenys. No cal que exagerem la qüestió. Teniu raó. Hi ha una realitat. Una desagradable realitat. La nova Vulcano vol cobrar les peces que ha forjat. Moltes s'han hagut de repetir infinitat de vegades fins a trobar la forma idònia. I es neguen a donar més material fins que no es liquidi el deute. Hem hagut d'acomiadar la tripulació i els mestres artesans. I la Junta del Port no vol l'Ictineu perquè entorpeix les obres d'ampliació dels molls. Jo continuo confiant en aquest negoci. Potser d'aquí uns anys serà el moment. Ara, seria llançar els diners. Em sap greu, senyor Monturiol. Escolta, ja no podem impedir la subhasta. Hem fet el que hem pogut. Pots tenir l'orgull de ser un pioner. La història té un lloc per tu, al costat de Bauer, de Fulton, Dylan de Mary, Bourgeois i els que vindran. Tornem a virar la nau, Narcís. Ho hem fet altres vegades. He pensat que hauries de venir amb mi a la República Argentina. Allí hi ha un país per construir. No una Icària utòpica, sinó un país real, amb negocis que comencen, amb possibilitats de fer un petit capital i viure uns anys de tranquil·litat, sense haver de dependre dels diners d'uns burgesos d'estar per casa i sense les amenaces polítiques que aquí ens envolten. Què? Com ha anat? Que t'han donat la feina? Sí, m'han donat la feina. Doncs aleshores què et passa? Què em passa? I m'ho preguntes. M'acaben de donar una feina per corregir proves d'impremta i em preguntes què em passa. Narcís, jo... No hi ha dret! Haver de perdre el temps en ocupacions absurdes. Avui el diari diu que en Xifré ha mort a París. Era un bon amic.
Corregiré proves d'impremta. Faré de caixista. Cuidaré gallines si no em volen enlloc, però no em preguntis què em passa. Ja saps que mai m'he ficat en res. Sempre he acceptat totes les teves decisions. Però si perds el coratge, aleshores sí que ho perdràs tot. I a tu què et queda? Penses que no ho sé, el que fas d'amagat? Des de quan t'interessa tant trobar el camí segur per guanyar-te el cel? Sembla mentida. Me n'aniré uns dies a casa de l'Anna i en Josep Maria. A Monistrol. Vés-te'n tants dies com vulguis. Jo ja no sóc bona companyia. En Pasqual m'ha donat això per tu. Què fa en Pasqual? Bé, treballa molt. Estan instal·lant un vapor nou a la colònia. I tu? Com estàs? Bé. Estic segura que aquesta vegada tindràs un net. Sort en tinc de vosaltres. Si no fos per tu, Anna, ja m'haurien tancat a l'asil. Els ossos no m'aguanten i no tinc ni un ral per canviar de pantalons. Però encara tinc el cap ple de coses per fer. Un menjar per conills que he aconseguit convertint la fusta de saula. Una nova sola de sabata. I una cola de gran adherència per l'ús dels fusters. Petits ictineus que potser ningú no voldrà. Tot això està molt bé. Digues en Josep Maria que pugi a dinar a casa. Estic fent proves amb un nou sistema per conservar la carn que he descobert. Pugeu a dinar, provareu la carn conservada. Ja ho veuràs. Ja ho veuràs, ja no notareu res. Li ho diré. Digue'm, què necessites? El món. El món, quan veu un home cabal, humiliat, demanant per fer d'escombriaire, li pren l'escombra i el condemna a morir-se de fam. Si fos qualsevol altre, em donarien una ocupació decent i em deixarien guanyar-me la vida, però per l'inventor de l'ictineu no hi ha res. Res més que la vergonya de demanar i que li neguin el que demana. Guarda-la tu. Els fa rostits, entesos? Carme, que es quedarà a dinar. M'agradaria que provés aquesta carn i me'n donés el seu parer. Bé, si és un experiment, com vostè mani. Després vol que netegi l'estudi? No. Ja obriré la finestra perquè s'exhali. Ei! Aquest no us l'endugueu, que el necessito. Feu. Em sap greu, però
Aviat els haureu de tornar. Millor, més feina, més duros. Amb la patent de la conservació de la carn podré pagar el deute del senyor Rovira i recuperar la biblioteca. Què li sembla, Carme? Bona. Sembla fresca. Té molt bon gust. Vostè hi té gran part del mèrit. Guisa molt bé. Gràcies, don Narcís. Prendré nota de les seves impressions. Has fet avisar la mare, Sí, Anna? ja li he dit a la Consol que la fes avisar. I en Carler? En Josep Maria ha trucat a l'ambaixada de Buenos Aires, però encara no en sabem res. A la impremta no hi té telèfon. He de parlar amb ell, precís, és urgent. He de proposar-li el negoci de la carn. Té. Bé. Avi! S'ha trencat el màstil, la del dinar ho ha fet. És un idiota. No insultis la teva germana. Porta la pega. Porta la pega. Va, sí, tu. Sense haver pogut donar fi a cap de les meves obres. Parla, pare. El submarí de Monturiol va ser un precursor d'un invent que no ha servit només per a finalitats militars i bèl·liques, sinó que ha permès a la humanitat explorar els racons més profuns del mar, rescatar-ne testimonis en ell enfonsats i ajudar al manteniment i estudi dels éssers vius que hi habiten.